Bon dia, món! Guapos i guapes, hem vingut fins a Tessalònica per conèixer l'associació Wedis the Life i estic aquí amb la Mercè i amb la Sofia que ens explicaran què estan fent, per què ho estan fent i quina importància i sobretot com podeu vosaltres col·laborar. Expliqueu-nos, Mercè, qui sou? Què esteu fent aquí tan lluny? Som una organització de Barcelona que estem aquí treballant amb joves refugiats desplaçats del conflicte siri i treballem amb nois d'entre 16 i 22 anys, som tots voluntaris i bàsicament fem diferents activitats. La Sofia us pot explicar millor quines activitats fem i com les fem. Fem activitats sobretot de portes enfora, és a dir, a l'exterior, de tipus d'excursions culturals, bàsicament excursions per la ciutat de Tessalònica per posar-la més a l'abast dels nois i entre les quals poden visitar el castell, visitar la muralla de la ciutat, visitar algun museu, portar-los a algun lloc que sigui assequible també i també activitats d'esports, activitats així d'una mica creació, més tranquis de construcció, activitats lúdiques com anar a la platja o les d'esports solen ser lúdiques per ells i més o menys això. Són ganes de fer coses, enteneu que hi ha una necessitat i veniu aquí, empatitzeu amb aquests joves i els ajudeu també una mica a sortir d'aquesta situació, ja no només d'estar aquí, sinó també mental, m'imagino. Sí, de vulnerabilitat, perquè són joves que són adolescents, tenen molt temps i no fan masses coses, llavors el que volem és una mica que vinguin amb nosaltres, que tinguin el temps ocupat, a més també com que hi hagi un intercanvi cultural i que entendre'ls ells a nosaltres, que ells ens entenguin a nosaltres i també creiem que és bastant positiu de cara, si ells van a Europa, que vegi com funcionem nosaltres i per nosaltres també és molt positiu veure com funcionen ells per també poder fer un doble exercici d'empatia i no només sigui per part seva sinó també per part nostra, evidentment. Guapos i guapes que ens estan veient ara mateix, com poden col·laborar? Perquè segur que us encanta tant com a mi i voleu tots fer alguna cosa, no? Com poden col·laborar ells? Doncs podeu fer donacions, que estaran molt benvingudes. Això sempre. Podeu participar com a voluntaris, escrivint al nostre mail que trobareu al nostre Facebook, al nostre contacte, que suposo que us deixarà. I bé, senzillament donacions, podeu acudir als nostres actes, si en fem algun, podeu fer difusió de les activitats que fem. Fer difusió de les activitats, fer difusió directament de la situació amb la que tractem, perquè indirectament també és una forma d'ajudar. I també el que he dit, venir de voluntaris, vull dir, no? Que sempre sou benvinguts de voluntaris. Sí. Molt bé, així que ja ho sabeu, una mica l'estructura també és com la d'Àfrica Stop Malària, no? Aquí ningú cobra, aquí tothom fa les coses perquè li surt del cor, s'aixequen del sofà, venen aquí i comencen a treballar. Llavors necessiten tot el nostre suport, tot suma, com sempre, val? Així que guapos i guapes, us deixem a la caixeta d'informació tot el que necessiteu saber sobre d'ells i què hem de fer amb el vídeo? Li hem de donar like o no? Home, i tant, super like. Super like, subscriviu-vos perquè encara ens queden molts més vídeos aquí a Grècia, que estem amb el documental Bon dia Lesbos i molts petonets, els enviem petonets a tots. I tant. Lo siento, por haceros pasar. Que va, tranqui. Ha sigut la risi, ja està.